A la pràctica d'avui volem demostrar que en una reacció química la massa es conserva. La massa dels reactius, per tant, ha de ser la mateixa que la dels productes. Farem reaccionar l'àcid acètic del vinagre amb el bicarbonat de sodi. El bicarbonat de sodi l'embolcallem en paper per endarrerir la reacció i evitar d'aquesta manera que el diòxid de carboni es pugui escapar abans de tanquem l'ampolla. Banto comú. Degut a la sensibilitat de la balança que utilitzem, podem considerar com a acceptable una diferència de 0,1 grams entre la massa dels reactius i la massa dels productes. Oh.